Fou durant la seva estada a l'eremitori de Laverna. Se li va aparèixer un home en forma de serafí clavat en una creu, amb les mans esteses, els peus junts i amb 6 ales. Davant aquella aparició, el benaurat Francesc se sentia absort d'admiració, però no arribava a desxifrar-ne el significat. Era envaït d'una viva joia, assaborint amb complaença l'esguard bellíssim, inimaginable i dolç d'aquell serafí que el mirava. Però alhora l'angoixava profundament veure'l clavat a la creu en l'intens dolor. S'aixecà trist i alhora alegre, per dir-ho així, ja que el goig i l'amargor s'alternaven en el seu esperit. Freturós, buscava descobrir el significat d'aquella visió. Mentre restava en aquest estat de neguit i incertesa, de sobte va veure que en les seves pròpies mans i peus aparegueren els mateixos senyals que poc abans havia vist en aquell misteriós home crucificat. Era la semblança dels claus i la llança. Així va ser com s'imprimia en la seva pròpia carn la meravellosa imatge i el senyal de la passió de Crist. El cos de Francesc traspassat deixà ferides fondes que sagnaven tot sovint, amarant de santa vermellor el seu hàbit. Ben poques persones van tenir la sort de veure les sagrades ferides del benaurat Francesc estigmatitzat. Malgrat que el servent de Déu es veia ornat de tantes i tan belles margarides com perles precioses i excel·lit de glòria, el seu cor mai no s'envaní ni buscà de complaure's de ningú. Tenia gravat al cor i amb freqüència repetia el text profètic: «Guardo al fons del meu cor les vostres paraules».